lliure el guardó Albert Mendoza, cap de Relacions Externes del CAR, recullen les dues olímpiques del júnior. Lliuren el premi Josep Maria Negre i Enric Pérez, recull Pablo Aguarón. Comença la desena edició del Cross Ciutat de Sant Cugat. Molta sort a tots els participants. Dots, Casa Gai, Diari de Sant Cugat, Coca-Cola, Peri, Nestlé... Father to the sun, the blood runs through.